Tinent d'alcalde, Janet Sans, benvinguda avui a Creu Coberta en un dia especial perquè tenim carrers pacificats. Això és una cosa que al consistori actual us agrada molt, Bé, sí, clar, és una gran notícia que els projectes que fem per millorar la vida de la gent arribin a Hostafrancs i que impregnin tot el barri i que a més puguem anar més enllà, perquè sobretot són propostes per la gent, perquè la gent gaudeixi dels carrers, els faci seus i això sigui una oportunitat per enfortir el comerç de proximitat. L'urbanisme ha estat una de les peces claus, a vegades criticada també, suposo perquè quan realment es vol canviar el model de ciutat hi ha molta gent que hi està en contra o almenys hi té certa recança. Després de 6 anys al govern, gairebé 7, creieu que hi ha gent que ha canviat aquesta actitud, ha canviat també de pensament i creu que finalment aquesta pacificació de carrers, l'urbanisme tàctic, etc., és la solució final? Jo crec que hi ha un nou sentit comú que recorre el món, no només la nostra ciutat, i per tant la gent té clar què és allò que necessita per poder i seguir volent viure a Barcelona. I això fa que la gent ens estigui demanant un urbanisme adaptat precisament al seu dia a dia, a portar els nens a l'escola amb seguretat, a que els seus fills no respirin un aire contaminant, a que puguin anar a comprar i que a més aquest passeig sigui molt més fàcil de fer, caminant, en bicicleta. Per tant, tot això avui s'ha convertit en un consens que existeix a la ciutat, més enllà d'aquells que sempre resisteixen a fer canvis. Però jo estic convençuda que el que estem fent és per la gent, és un bon camí que necessita canviar Barcelona perquè Barcelona segueixi sent una ciutat que no deixi d'existir mai, no? I per tant, que el futur no sigui una cosa de, bueno, ja arribarà, no, ho fem possible des de ja i per tant ho comencem a gaudir des de ja. Demostrar això ho hem fet a Sant Antoni, ho hem fet al Poblenou, ho estem fent aquí a Hostafrancs, ara ho farem a tota la trama Cerdà, de Sant Martí i de l'Eixample, i volem que aquests espais vagin a més als barris, casc antic de tota la vida. Per tant, jo soc molt optimista i crec que la gent cada vegada més és més conscient que per viure necessitem aquest canvi. Per això el tàctic també serveix per fer prova i error, no? Això, hi ha hagut llocs que no ha funcionat prou i per tant s'ha pogut tornar enrere sense problema. Aquesta també és una experiència innovadora i que permet anar modelant la ciutat als gustos de tothom. Clar, jo crec que una de les coses que jo vaig aprendre a l'entrar a l'Ajuntament és que els veïns a vegades ens deien que l'Ajuntament, quan feia projectes, els feia tan definitius que ja no tenien possibilitats de canviar res, no? I aleshores, quan vaig parlar també amb companys, arquitectes i professionals, ens deien, home, podem primer demostrar que les coses poden ser diferents, corregir-les, no? I construir-ho amb participació i amb la ciutadania per després ja fer el projecte definitiu. I per això l'urbanisme tàctic és una bona eina, no? Que et demostra que pots fer aquestes actuacions, que les pots millorar, no? O que fins i tot les pots corregir si cal, perquè ens hem adonat que no funcionava com volíem. Per tant, des d'aquesta sinceritat i franquesa a l'hora de fer les coses coparticipades i amb la gent, crec que hi ha moltes eines que han de ser complementàries. No vol dir que quan fem urbanisme tàctic es quedarà així, sempre. Sempre tindrà un projecte definitiu millor, que és la ciutat construïda i feta. Però és una fase prèvia que ens ajuda a veure com podem fer encara millor aquella actuació. El tema dels colors també va ser polèmic. Sí, bueno, són coses que para gustos los colores, no?, que diuen, però jo crec que més enllà de les actuacions que a un li pot agradar més, un altre menys, a mi m'ha parat gent de tot tipus, gent dient-me m'encanta l'actuació i gent dient-me no m'agrada gens. Però el tema és que això no és permanent, això és temporal i l'únic que t'estic fent pensar és, ostres, aquest espai, per què no és meu, per què no és per caminar, per què no és pels nens i nenes per jugar, no? I això ha funcionat. O sigui, sens dubte, el debat a la ciutat ha existit de per què els cotxes han d'ocupar entre el 60 i el 80% del nostre espai públic, quan és un espai públic que hauria de ser democràtic, no?, i per tothom. Volia parlar també d'aquesta relació amb urbanisme i comerç, perquè a vegades el comerç ha estat un dels sectors potser més reticents a alguns canvis, no?, perquè allò que deien que els cotxes en veien quan passaven per davant, i han canviat a comerç que demostra que després de que s'ha pacificat un carrer, doncs augmenten fins i tot les vendes. No? Aquesta relació, el comerç i urbanisme, també en un marc en què cada vegada potser hi ha més vehicles que contaminen per repartir coses a casa de la gent perquè compren més online, aquest equilibri entre això de ventes online i comerç de proximitat, com ho esteu vivint a nivell urbanístic també i de carrers? Sí, absolutament. Jo crec que la relació entre l'urbanisme i el comerç és indispensable, no?, i és fonamental per poder construir aquesta nova ciutat. Per mi, el comerç de proximitat és allò que dona seguretat als carrers, no? És allò, són els ulls, és la tranquil·litat de saber que tens
un comerciant o una comerciant a sota casa que sap de tu, no? I que es preocupa per tu, perquè t'ofereix un servei, un producte de qualitat i amb carinyo. Per tant, l'hem de cuidar. Aquest és el missatge general des de l'urbanisme. A partir d'aquí, ara estan sortint aquestes noves dinàmiques de compra-venda online que faciliten molt la distribució de mercaderies i que això, doncs, en alguns punts de la ciutat ho perjudiquen. Per tant, nosaltres que estem intentant ordenar-ho, posar normes, per exemple, que les grans plataformes logístiques que juguen en contra del comerç de proximitat, com Amazon, o altres grans plataformes, paguin per utilitzar el nostre espai públic, perquè si no, a vegades les seves compres no només van en contra del comerç de proximitat o juguen perjudiquen aquest comerç de proximitat, sinó que a més també la mobilitat acaba perjudicant la salut de tothom. Per tant, el que no pot ser és que això els hi surti gratis, no? I que tots aquests recursos que puguem aconseguir els utilitzem per enfortir aquests eixos i per pacificar i per regular millor aquesta distribució de mercaderies com estan fent les grans ciutats del món. Per anar acabant, el tema del trànsit és un tema problemàtic i també hi ha veïns que diuen que si pacifiquem molts carrers estem saturant altres i per tant desplaçant un problema perquè no acabarem amb els vehicles d'un dia a l'altre. Això suposo que és un repte a molts anys vista o uns quants anys vista. Aquesta continuïtat com la plantegeu, no? Òbviament, doncs, vosaltres teniu ganes de seguir en el govern, però creieu que tots els grups ha d'haver un consens per anar cap aquí? Bé, jo crec que l'actual alcaldessa de Barcelona, l'Ada Colau i tot el seu equip som la garantia de que el 2030 Barcelona sigui una ciutat habitable i saludable. Tenim un pla que és Superilla Barcelona, que és un pla realista, realitzable i que hem començat ja a desenvolupar amb diferents actuacions pels barris i una actuació molt generalitzada en la trama urbana on passen més vehicles a la ciutat. Estem parlant de 350.000 vehicles al dia només pels carrers de l'Eixample, el que demostra el fracàs de les pròpies rondes de la pròpia ciutat. Per tant, l'objectiu és anar a fer-ho a poc a la mesura que hi ha aquesta transició, enfortint el transport públic, que és el transport de la majoria, generant alternatives per poder-te moure amb seguretat i comoditat i que la gent, a poc també vagi, sobretot la gent que ve de l'àrea metropolitana, perquè els barcelonins ja no ens movem amb cotxe, però la gent que visita Barcelona per feina tingui alternatives fortes i això és el que estem treballant amb la Generalitat i amb l'Estat perquè tot això vagi acompassat, sense aturar-nos i, per tant, amb bon ritme, però amb aquest calendari de 10 anys per aconseguir que Barcelona realment faci front a l'emergència climàtica, a la contaminació i sigui un lloc on poder seguir vivint amb qualitat i amb dignitat. Doncs ànims per seguir amb aquesta recerca de l'equilibri. Gràcies, tinent d'alcalde Janet Sanz. Moltes gràcies.